Vale. Bueno, diu ja històricament que el segle XX va fer un canvi brutal, les persones amb discapacitat i la seva inserció dins d'aquesta societat, no? Com explicava el Carles. Històricament, en la nostra ciutat, les persones amb discapacitat abans dels anys 50 estaven tancades en grans institucions que estaven a les afores de la ciutat, perquè no molestessin, no ens veiéssim, no? I així podem recordar una pensió que tenim de 3.000 drets, encara ja estan a la ciutat, però ja és un dret allò de la muntanya. Ja és un dret que doncs, una gran institució on estaven persones amb discapacitat, expresos, nens abandonats, vale? Delinqüents, etc. Tots allò. Una altra muntanya, Montjuïc, tenim el centre, encara hi és, el centre pilot Arganya de Sant Gabriel. Ara és una escola especial per nens amb paràlisi cerebral molt afectats, no? Perquè se suposa que els nens no tan afectats van a l'escola ordinària, però allà hi ha el centre de recursos i l'escola de paràlisi cerebral. Al costat tenim Tres Pins, l'escola per nens sords. Si ens anem a Collserola, tenim Flor de Maig, que és una gran institució, també de persones amb discapacitat intel·lectual. I així podríem continuar, segur que el Tibidabo n'hi ha alguna altra que no recordo ara, però tenim totes les muntanyes, no? Ben situats a fora. I això era la realitat, sobretot abans de la transició democràtica. Què passa després? Doncs, des del meu punt de vista, crec que s'ajunten diverses coses. Una és que per primera vegada les persones amb greus lesions físiques sobreviuen. Tenim als anys 50 un brot de polio molt important que afecta molts nens que són institucionalitzats en hospitals durant molt temps, que es passen hores i dies i mesos en hospitals i una operació darrere l'altra, i aquests nens es van coneixent entre ells i es van fent grans. Val? Aquesta és una generació que evidentment no tenia accés a l'escola ordinària, evidentment no tenia accés al treball, no tenia accés al transport públic, no tenia accés a casa seva, perquè la majoria de pisos no tenien ascensor, o sigui, una generació que ho tenia molt difícil. I una generació que sobrevivia. Les generacions anteriors, doncs difícilment els nens podien sobreviure, no? Això s'ajunta que en el resta del món hi ha una Segona Guerra Mundial, no? On hi ha molts supervivents amb grans lesions, que també sobreviuen per primera vegada. Amb això ve la democràcia en el nostre país, no? I a la vegada que hi ha aquesta lluita pels drets democràtics de l'estat espanyol, doncs les persones amb discapacitat també lluiten pels seus drets. No? I així tenim doncs, mobilitzacions, no? Veieu, les persones amb discapacitat però darrere la bandera del PSUC. No? O sigui, eren moments de molta lluita i de lluita realment també de posar-se al davant i de fer accions molt contundents. Aquest grup és el que també anava pel carrer amb la pala i el pic, no? I anava tallant, trencant voreres. Els mateixos que pujaven, no sé si algú coneix la Fundació Pere Mitjans, però per protestar doncs, es posaven tots, gent molt afectada físicament, cada un amb una parada d'autobús. Vale? I l'autobús parava i pujava un, però sol, pujava gatejant, després algú li havia de pujar a la cadira, estava, doncs, imagineu-vos, a 10 minuts a la parada. Següent parada, una altra. I així era una manera, no, de reivindicar que el transport públic no era accessible. Després baixaven d'un en un també. Vale? Bueno, aquest tipus d'accions es van fer durant aquella època i van durar bastants anys, i arrel d'aquestes accions va sortir el que és la famosa LISMI, que és una llei d'integració del minusvàlido d'aquella època. ¿Vale? Una llei innovadora per l'època, que si s'hagués complert tot el que deia la llei, segurament estaríem ara en una altra dimensió.
entre altres coses, posava que les empreses de més de 50 treballadors havien de tenir dues persones contractades per cada 52, no, per cada 51, un 2%, a partir de 50 treballadors. I això, als anys 80, quan jo vaig entrar a l'Ajuntament, a l'equip d'inserció laboral, no ho complia ningú. Llei del 82. El 89 no ho complia ningú. Bueno, i van passant els anys i, com a fet històric, no? Bueno, també val a dir que, a part de la lluita de les persones amb discapacitat física, els pares de persones amb discapacitat intel·lectual també s'ajunten i comencen a sorgir escoles i centres ocupacionals per aquest col·lectiu, per nanos amb discapacitat intel·lectual. Fets rellevants, els paralímpics. ¿Vale? Amb els paralímpics aquí ens va canviar una mica la mirada. Jo crec que ens vam posar unes altres ulleres. Si recordeu, jo ja estava en temes de discapacitat, però recordo molta gent que em deia: ostres, és que no m'hagués imaginat mai que podien jugar així a bàsquet. O, bueno, no sé, la gent de la ciutat no vam anar a les Olimpiades, no vam tenir accés ni entrades per anar a les Olimpiades així obertament, no? Però sí que teníem accés per anar als Paralímpics. I jo crec que aquí se'ns va canviar una mica el xip de pensar, doncs, que les persones amb discapacitat, a part de ser demandants d'assistència, no?, eren capaces de ser competitives, de fer equip i de viatjar, no? Es va veure una ciutat plena d'esportistes, no? I per primera vegada, si això és important, també és important que per primera vegada a la història dels Paralímpics es van usar les mateixes instal·lacions que pels Jocs Olímpics. I això no va passar a cap altra ciutat abans. Sí que s'havien utilitzat alguns equipaments, però tots, amb la globalitat que es va fer aquí, no es havia utilitzat mai. Per tant, això va crear va crear un bon precedent de cara a les següents Olimpiades i Paralimpiades. I de retruc, i evidentment, doncs hem tingut un barri sencer, com és la Villa Olímpica, totalment accessible, a nivell físic, ¿vale?, totalment accessible, i uns equipaments esportius totalment accessibles, a part d'algun barri més, no? Aquest va ser un punt important, jo crec, a la història de la nostra ciutat. Un altre punt rellevant i no poc polèmic, també va ser polèmic, però el Fòrum de les Cultures, encara que hi ha molta gent que no hi va apostar, i part de la ciutat no hi va apostar, no? A nivell d'accessibilitat va haver-hi un abans i un després, però sobretot a nivell d'accessibilitat comunicativa. Aquí es van fer accions molt importants, com subtitular totes les conferències, ¿vale?, per exemple, com acompanyar a grups de persones amb discapacitat intel·lectual per tot el recinte, d'explicar-los les exposicions d'una altra manera, d'atendre persones amb trastorn autista i ajudar-los amb el menjar, a la zona dels pícnics, a acompanyar-los en una zona de descans perquè descansessin. Es van fer unes accions que no s'havien fet mai en un recinte durant 140 dies. Sí que no ens vam inventar res, però sí que tot posat durant 140 dies seguits, tot uns serveis així, no s'havia fet mai a la història. I la veritat és que van venir 20.000 persones amb discapacitat durant 140 dies. I això, jo vaig estar treballant i em deien: però tu d'on t'has tret aquestes cadires? I dius: no les trec d'enlloc, jo, les cadires. No he anat a casa a buscar-les. És que la gent, quan les coses són accessibles, la gent surt de casa i té ganes de venir, no? I la veritat és que va venir moltíssima gent amb discapacitat. Hi ha molts conceptes i m'agradaria que quedessin clars, com una mica com quan parlem, de què parlem, i tenir una mica de propietat al parlar i no sentir-nos insegurs, no? Perquè de paraules n'hi ha moltes per definir, no? El Carles ha utilitzat molt la diversitat funcional, jo utilitzo molt persones amb discapacitat,
Aquí tenim tres termes diferents que semblen una mica obsolets però se segueixen utilitzant, no? Llavors, com hem de parlar, no? Quan ens referim a les persones amb discapacitat, no? Per entendre'ns. Doncs, des del meu punt de vista, diversitat funcional està molt bé quan parlem d'un terme molt general, però després a l'hora de concretar no ens serveix del tot, perquè si no sabem de quin estem parlant. Persones amb discapacitat, ja concreto una miqueta més, però també podrien dir, bueno, però quina discapacitat, no? Segons en quin entorn estiguem parlant, segons en quin context, necessitem concretar més. No? Imagineu-vos que estem preparant una visita guiada. Venen persones amb discapacitat, prepareu-se i direu, però bueno, quina? No? Al final necessitem concreció, no? Per saber de què estem parlant. Jo el que suggereixo és que quan es parli de persones amb discapacitat, sobretot parlem del amb discapacitat. Mai persones discapacitades, mai parlar de discapacitats en general, sinó sempre posar persones amb, nens amb, escolars amb, nenes amb, no? Treballadors amb discapacitat. Perquè al final el que som persones i, a més, tenim afegida una discapacitat. Però davant de tot som persones. No sé si coneixeu l'OMS, fa uns anys parlava de, per definir les persones amb discapacitat intel·lectual, parlava d'imbècils i idiotes. Això surt en els llibres. Aquests termes, en el moment que van ser insults, van desaparèixer del llenguatge habitual. Hem volgut que desapareixessin, però en el seu moment eren termes que definien un grau de discapacitat intel·lectual. Borderlines, imbècils, idiotes... Val? Ara ens sona fortíssim, això. Sí o no? Però és molt fort. Però per què? Perquè aquests termes els hem utilitzat d'una manera ofensiva. Llavors perden el seu significat primer. Ara com definim? Pues definim persones, per exemple, amb discapacitat intel·lectual, definim com persones amb problemes d'aprenentatge, o podem parlar de persones amb problemes cognitius. Sí? Aquests serien potser els que canvien més els termes, no? Però després tenim tres, que són deficiència, discapacitat i minusvalidesa, que segueixen sent vàlids encara que no els utilitzem massa. No, en el nostre llenguatge no l'utilitzarem gaire, però diguéssim que deficiència defineix el que ha passat en el cos o a la persona, per exemple. Lesió medular per traumatisme. Això és una deficiència, una lesió medular. Sí? Discapacitat seria impediment en el caminar. Sí? Minusvalidesa, dificultat d'accedir a l'entorn. I la minusvalidesa seria el que faria referència a la persona en relació a l'espai i al seu entorn. Vale? Aquests serien termes, vosaltres els utilitzareu poc, però que sapigueu que defineixen d'alguna manera això. Bueno, col·lectius, no? Tenim les persones amb discapacitat intel·lectual, que ja en parlareu sobretot amb la Catherine. Persones amb discapacitat física. Dintre de les persones amb discapacitat física podríem dir que hi ha dos col·lectius importants. Física motriu, que és el que afecta a una extremitat, no? A la columna, al moviment. A dintre d'aquests col·lectius podríem trobar doncs, les lesions medulars, l'espina bífida, les amputacions, braços, cames, i també la paràlisi cerebral. En el cas de la paràlisi cerebral, aquest nom és tan horrorós que la gent es pensa, no?, que tenen una paràlisi a nivell cerebral, que sí que hi és, i que ja no hi ha res a pensar ni i tenen una discapacitat intel·lectual. I no té per què. Pot ser que sí, però bàsicament la paràlisi cerebral afecta la mobilitat.
És una discapacitat motriu, afecta moltíssim la mobilitat. I per això també dificulta la parla, perquè tenen dificultats en la mobilitat de la llengua. Pot venir afegida una discapacitat intel·lectual o una sordesa o una ceguesa, però principalment és física. Per molt afectats que ho veieu, no? Encara que a vegades tenen problemes per tragar la saliva i els hi cau la bava. No vol dir que tinguin problemes intel·lectuals. Dic perquè és un col·lectiu dels que us podeu trobar que es presta molt a tractar-los, ja no ho fareu, no? Però a tractar-los com si no comprenguessin. I els hi costa parlar, però sí que ho entenen tot. O pot ser que no, però la majoria ho entenen tot. Sí? El Stephen Hawking té una esclerosi lateral amiotròfica, no sé què és. Però, per exemple, heu vist la pel·lícula Mi pie izquierdo? Preciosa, us la recomano. Té uns anys ja, però val la pena. És un noi doncs, que se'l tracta bueno, fins que ell doncs, bueno, ensenya al seu entorn que ell doncs, raona, que ell pot escriure i que té unes capacitats impressionants. Uns altres dintre del grup de discapacitats físics estarien les persones que tenen alguna lesió en algun òrgan vital, les cardiopaties, el SIDA, la insuficiència renal, tipus de malalties que afecten els òrgans, no a la motricitat, però sí als òrgans vitals. Vale? Les sensorials, i aquí ens hem de tindrem una miqueta, perquè jo crec que en els museus i en els espais culturals d'avui en dia són les persones que potser ens costa més adaptar el contingut, a part d'altres. No? Però els nostres espais culturals són tan visuals no? que, i tan, no? la imatge és tan important que perdem de vista moltes vegades que hi ha persones que no hi veuen no? i que tenen molta dificultat en accedir al contingut. No? I serien les persones amb discapacitat visual que no tenen perquè totes ser cegues ni totes tenir una visió reduïda i borrosa. No? De vegades la dificultat és que tenen un punt negre al mig de l'ull, diguéssim, de la visió i veuen, tenen una visió perifèrica. I veuen el que hi ha al voltant, però al mig no ho veuen. ¿Vale? O a l'inrevés, hi ha persones que se'n diu vista de canyón, que segur que té un nom tècnic més sofisticat, però així, col·loquialment el coneixem com a vista de canyó, que veus el que veuries amb un, com si portessis un canyó, no? Que perds tota la part perifèrica, però només veus el del mig. Per tant, no veus aquí, veus el de lluny, però el de prop no ho pots veure. Després també hi ha persones que veuen com si estiguessin veient a través d'una ampolla glaçada, com el vidre glaçat, com carta nevada, que només veuen sombres. O persones que veuen pics, un pixelat, com amb diferents amb taques. No? Evidentment, per aquest col·lectiu no és el mateix quedar-se sec al llarg de la vida que quan ets molt petit o has nascut ja amb aquesta lesió i si són nens petits, igual que la sordesa, igual que totes les discapacitats, però aquesta és molt important l'estimulació precoç. És molt important detectar-ho els primers temps del nadó per poder donar el màxim de potenciar al màxim les possibilitats d'estar en l'entorn, no? Per poder-se integrar bé. Les auditives, i aquí també és important que tingueu clar, no totes les persones sordes són sordes del tot, no? Hi ha qui tenen problemes d'una orella o d'una altra, vale? I a vegades va perdent l'oïda, però no del tot. Cada vegada hi ha menys persones sordes de naixement, tot i que cada vegada en tindrem més gràcies als nivells d'acústica de les discoteques, dels cotxes aquests que van, no?
és preocupant, eh? És preocupant el que passarà d'aquí uns anys amb aquest col·lectiu. Molt important és detectar els nens la sordesa des de petits, molt important. Penseu que nosaltres estem al món en relació als nostres pares quan naixem i ens comuniquem amb ells i sentint la veu i aprenem a llegir i a parlar a través d'escoltar el nostre entorn. Si un nen neix amb sordesa i no ha sentit mai les paraules, li costarà molt aprendre a llegir, eh? I aprendre a parlar, per suposat. I algo que sí que crec que afecta molt a les visites. No tots els nens, no totes les persones amb sordesa saben llengua de signes. Millor dit, la majoria no el saben. Vale? Només hi ha un grup, un col·lectiu, que utilitza la llengua de signes i no és majoritari. Se l'ha de tenir en compte, però no és el gran gruix. Vale? Aquest li dien signant i els que fan lectura labial i que intenten seguir intenten parlar i aprendre a parlar i fan logopèdia i segueixen els subtítols, no? De les conferències, de la televisió i tal, se'n diuen oralistes. I aquests dos col·lectius estan moltes vegades confrontats entre ells. Vale? De tal manera que si tu amb un oralista veus una persona sorda, ve el taulell i li dius no sé llengua de signes, perdoni, vaig a buscar-hi algú que en sàpiga o avui no el podrem atendre amb llengua de signes o a millor s'ofèn. Jo no sóc signant, perquè no em preguntes, no? En quin idioma o amb què parlo jo o amb què m'entenc jo amb vosaltres. Dic, això ho heu de vigilar, sí, i preguntar, no? Vostè és una persona sorda, vostè utilitza signes o llegeix els llavis, no? O fa les dues coses, perquè també hi ha un grup de gent que se'n diuen bimodals que utilitzen els dos sistemes. Però sapigueu això, històricament els nens sords aprenien la llengua de signes i amb prou feines sabien llegir i escriure, vale? Amb els anys i amb l'educació més generalitzada, inclusiva, doncs, s'intenta que els nens aprenguin a llegir els llavis, perquè es considera que és molt més integrador, no? Però sí que és important també entendre que els nens petits, sords, necessiten comunicar-se, sigui com sigui. Vale? I des de petits nosaltres el que fem són signes, no? Després parlem, però el primer que fem són signes. Doncs aquests nens encara amb més motiu. També s'ha de dir que hi ha un sector molt radical que només vol utilitzar la llengua de signes i que lluita per això i que a vegades doncs, insisteixen en que sigui l'única manera de comunicar-se amb ells. No? Llavors, clar, això tensiona una mica, no? A les administracions públiques, i perquè ells estan demanant un traductor al metge, un traductor a l'escola, un traductor aquí, un traductor, saps? I a vegades pues, això costa i tensiona una mica l'administració i aquest col·lectiu. Però que sapigueu que hi ha les dues vessants i que estan convivint com poden i que hi ha algunes dificultats. Les persones sordes porten moltes aparell, altres no, i ara s'estan implantant molts implants coclears, us sona? Aquests aparells, i veure una persona que porta una coseta aquí, no? És un implant a la còclea que fa d'altaveu, fa que les persones sordes puguin escoltar, no? El que s'està dient. Tècnicament no sé com funciona, però sé que hi ha un implant i que s'opera, no? I que això ha millorat moltíssim. Exacte. Sí, sí, no és fàcil, no és m'implanten això i ja he vist, no?
És complicat, eh? I ara ells, bueno, s'ha fet això, però dir, ara ja s'ha fet com a carrera. Molt bé, molt bé, molt bé. Val? Jo crec que de cara als vostres equipaments és molt important, no? que tingueu en compte aquestes dues vessants i que pugueu, sobretot, dirigiu-vos a vocalitzant. Per llengua de signes, si us ensenyo quatre signes ara, d'aquí un mes, quan vingui la persona sorda signant, ja no us en recordareu i a millor no són aquells els que necessiteu. Això no us puc ajudar. Però sí que és molt important llegir, que ells puguin llegir els llavis, per tant, bigotis i barbes, feu, sisplau, un esforç de vocalització, perquè, clar, no parleu amb la mà aquí, ningú, no? Intenteu vocalitzar sense exagerar molt, però sí vocalitzar, utilitzant paraules senzilles i escriure. Si veieu que no us en sortiu, escriure amb lletra clara, que això, avui en dia, el 90% de persones sordes poden llegir. D'acord? Sí, clar. Sí, ho sabia, sí. El que és important és això, que ho tingueu present, que no tots els sords, no? Però segur que ella sap això i sap que a vegades ha de vocalitzar i ja està, no? I altres vegades doncs, afegeix la llengua. No? Clar, si nosaltres ens quedem sords ara, no aprendrem la llengua de signes. Perquè hauríem d'aprendre-la nosaltres, els nostres fills, els nostres pares, les parelles, no? Perquè si no, de què ens serveix saber la llengua de signes? Ja, el que ens serveix és seguir-nos a comunicar amb el nostre entorn. No? Discapacitat intel·lectual, en parlareu amb la Catherine, val? Jo us donaré algunes eines i tal. I el trastorn de salut mental, doncs, hi ha moltíssimes varietats. Aquí podríem trobar des de l'esquizofrènia, les persones amb trastorn bipolar, la psicosis, el trastorn d'espectre autista, etc. No? Les depressions cròniques... No? Vale. És un col·lectiu que moltes vegades passa desapercebut i més amb un equipament cultural, no? Perquè la gent passa i està una horeta com a molt i se'n va, eh? I a vegades no dona temps a vosaltres com a guies, no? De donar-se en compte de que aquella persona té una dificultat, eh? Quan deia l'altra, la companya abans, quan estava el Carles, no? Què passa quan no ens n'adonem? Jo crec que aquí hi ha una corresponsabilitat, eh? Sempre que sigui possible, evidentment, però vosaltres no teniu una vareta màgica que vagi fent. Aquest té el certificat de discapacitat, aquest no, aquest, això no ho teniu. No? Si no és evident, visualment, no queda un altre... que la persona us pugui, o el seu acompanyant, en el cas que la persona sigui capaç, que algú us pugui dir ell. No? I jo penso que aquí és la corresponsabilitat de la persona. O sigui, si deixem d'estar en una societat on el que s'espera és que nosaltres fem un assistencialisme, hem parlat de que això ja no toca, no? Aquí hi ha una altra contrapartida, i és que la persona amb discapacitat ha de dir, jo necessito això, perquè nosaltres no podem endevinar sempre. ¿Vale? I perquè millor que ells, ningú per saber què necessiten. ¿Vale? Quan parlem de trastorn de salut mental, doncs no tothom necessita el mateix. ¿Eh? Al contrari, vull dir que s'ha de matitzar molt. No? Que sí que hi ha unes coses que pots dir, ui, això en general... no els hi va gaire bé a les persones amb aquest tipus de discapacitat. Però no sempre encertes, no? Perquè és un ventall impressionant. Per exemple, a l'època del fòrum recordo que hi havia una exposició que es deia Veus.
I allà sortien totes les veus del planeta, no? Era com una... com un homenatge a les llengües, a les llengües diferents, tal, no? Clar, en una exposició molt moderna que totes les veus s'engegaven a la vegada. Doncs allà, quan nosaltres teníem un grup de persones amb trastorn de salut mental, i dèiem, això, aquí passa això, no? I la majoria deien, jo no entro. Bueno, clar, si no ho saps, no pots percebre que aquella persona que pot tenir aquesta dificultat entra com qualsevol altra i, bueno, i pot perjudicar o no, però pot passar. Jo crec que aquí, no? En el moment que diem les persones amb discapacitat participen de la vida comunitària com qualsevol altra, no? Inclusivament i tal, hi ha una corresponsabilitat. Podeu anar dient coses, perquè si no és molt... Altres conceptes claus, no? Bueno, persones amb discapacitat n'hem parlat, però en parlarem més. Diversitat funcional n'hem parlat tota l'estona. Accessibilitat universal, no? Accessibilitat universal és un concepte que ha vingut no de la LISMI, aquella llei que us deia del 82, sinó que es comença a parlar a partir del 2003, crec que és la següent llei, la Liondau. I accessibilitat universal el que ens diu és que les coses, els objectes, els serveis estan concebuts per tothom, pensant en tothom, no? amb totes les necessitats i amb tota la diversitat humana, de la que ja us ha parlat el Carles. I el disseny per tothom és pensar en dissenyar-ho des del principi perquè després no s'hagi de modificar, sinó dissenyar pensant en tothom, amb la diversitat, amb les necessitats diferents. Persones amb discapacitat, hi ha dues maneres d'entendre-ho, no? I dues maneres de posar èmfasi. O podem posar l'èmfasi en les persones o podem posar l'èmfasi en la discapacitat, no? Si posem tota la responsabilitat en la persona, aquesta persona té una discapacitat, és la persona que la té, és una cosa individual, estem posant tota la càrrega i tota la responsabilitat a la persona, I a més, li estem veient la part mèdica i necessitat rehabilitadora que té la persona. Com que és algo crònic, és estàtic. No podem bellugar ni podem fer res. Aquesta persona és així. Evidentment, és una manera de veure molt simple, no? Perquè hi ha molt més que això, i és excloent. Perquè estem parlant que la persona té un problema físic que no canviarà mai més i és el seu problema. Això és una manera de veure-ho. No? Què estem dient nosaltres? Doncs posant l'èmfasi en la discapacitat, no la persona. Vale? I llavors, si és la discapacitat la que dificulta la inserció, no la persona, estem davant d'un enfocament més social. No és la persona la que ha de canviar. És la societat que s'ha d'adaptar perquè sigui inclusiva i que sigui per tothom. No? És molt més positivitzador perquè hi ha alguna cosa a fer. No? Mentre li posem tota la força i tota la responsabilitat a la persona, poca cosa podem fer. Però si canviem la mirada i diem la responsabilitat és compartida, hi ha molt a fer. No? És molt més dinàmic per això, perquè hi ha molt més a fer i es poden canviar coses. És molt més difícil de resoldre. Si treus la responsabilitat a la persona, des de llavors és molt més complex tot plegat, no? Però realment també és molt més inclusiu, no? Perquè estem pensant des d'una visió social. De la diversitat funcional n'hem parlat molt. És una manera d'entendre que les coses, que tots som diferents i la diferència és una norma, no és una excepció. Tots som diferents i això és el que ha de ser la norma, no? Com algú habitual i com, no? Com si fos el que esperem, no?
Això ja n'hem parlat. La rampa que deia el Carles, no? Parlaves de la rampa, sí. Des de que hi ha aquestes rampes a les platges, aquestes passeres, ja ningú passa per la sorra, sí o no? Però va haver-hi discussions per posar aquestes passeres, les primeres, que la gent cauria, que es farien mal, que la sorra les taparia, que no sé què. Bueno, ara ningú va per la sorra. Vas a buscar el cotxe? Ningú va per la sorra. Tothom va a buscar, no? Un altre exemple molt gràfic, no? El transport públic. Des de que els autobusos no tenen escales a l'entrada, tan accessibles per les cadires, quan es van adaptar tots els autobusos, tota la flota de Barcelona, les queixes de la direcció eren: això serà un fracàs perquè costarà molts diners, perquè les cadires, la gent en cadira de rodes pujarà a l'autobús, són lents pujant, i això voldrà dir que els autobusos es retardaran més, que haurem de posar més flota... Bueno, aquest era el discurs de queixa i de preocupació. Què ha acabat passant? Doncs sí, evidentment, la gent amb discapacitat física agafa més autobús, però també és veritat que la gent gran puja més ràpid a l'autobús, que la gent que va amb cotxets puja més ràpid a l'autobús, amb el qual, en comptes d'allargar-se el temps, s'ha escurçat. I s'ha comprovat que econòmicament és molt rentable tenir els autobusos de pis baix. Coses curioses, no? Anècdotes, però que realment, dius, fer les coses accessibles per tothom no sempre és un desavantatge, no? O no sempre és només un avantatge per uns, un avantatge per molts. Jo ara porto els nens a l'autobús, no sé vosaltres si havíeu provat fa 20 anys pujar un cotxet a l'autobús, jo amb els meus fills no vaig poder mai. I ara amb els nens, amb els nets, doncs agafo l'autobús amb els dos, un cotxet i l'altre camina, no? I això per mi era impensable fa 30 anys. Conceptes d'integració i inclusió. Això és el que tenim ara. Les cadires de rodes arriben a una platea. Vale? I quan arriben a la platea d'un teatre s'han de separar i han de dir als seus acompanyants, als seus nòvios: ens veiem a la sortida, ja comentarem la pel·lícula o ja comentarem l'obra de teatre. Això és el que passa ara. Què és el que volem? No? Hem arribat aquí, bueno, ara entra en el teatre. Un altre dirà: ostres, és que sempre demanes més. No? M'ha passat això, dir: això de l'accessibilitat no s'acaba mai, és que sempre esteu demanant. No s'acabarà fins que no veiem que és una normalitat, no? Però ara vas a Can Barça i la gent en cadira se n'ha d'anar a un lloc especial. No sé si segueix passant al Palau de la Música, però passava. Arribes al Palau de la Música, la gent en cadira, doncs adéu, fins després, no? Accessible físicament, sí, però de quina manera, no? I això és el que hem d'acabar aconseguint, no? La gent amb dificultats se sent al costat del seu nòvio, de la seva fill, del seu pare o de qui sigui, però com tothom, o us agradaria separar-vos, eh que no? Si vas al teatre amb algú, t'agrada ser al costat, no? Doncs amb ells també. Però el tema de l'accessibilitat que feia que planteja problemes i d'aquí l'estem dividint cada dia, que és quan xoca amb el tema patrimonial. Ah, sí. I aquí sí que hi ha un problema perquè tenim un jaciment. Sí, sí, ja me'n recordo bé. Arribem a Cadira de Rodes, però fins aquí s'ha acabat. I ens què fem? Destrucem tota l'experiència del jaciment per la gent que tenim perquè puguis accedir a Cadira de Rodes? No. Assumim que hi ha una part que la persona té de rosa... Jo crec que d'entrada s'ha d'assumir que no pots destrossar un patrimoni. Ara, jo, quan vaig perquè això d'aquí no m'ajuda a fer-ho accessible, no? Hi ha coses que jo no vaig tenir, perquè per mi eren una segona fase, vale? I ajudar en una segona fase de continuïtat que no vam tenir possibilitats perquè vam plegar, no? Per mi hi ha altres solucions. Val? En aquesta ciutat antiga, no? Del 1714, segur que hi havia carros. Vale? Per tant, d'amplada no és el problema, perquè els carros són més amples que les cadires. És un problema de desnivells, horrorós. Sí, vale? Hi ha cadires de rodes que són com els tancs amb oruga, vale? I que salven els desnivells.
que per alguns podria... Una persona amb tetraplègia que està molt afectada, que va amb una cadira molt especial, que no sé què, a millor que aquesta persona no pot baixar. En aquest sentit, jo sempre el que hauria de tenir és que aquestes cadires per poder fer-ho. Jo dic aquesta cadira, com hi ha altres coses més modernes que potser jo no les sé ara mateix, perquè hi ha moltíssima cosa, no? Però si hi ha cadires de roda que baixen escales, per què no poden passar per un jaciment? No? Bueno, jo crec que s'hauria de mirar més en detall, no? Persones cegues no poden baixar, perquè poden ensopegar. Ara baixen, doncs en aquell moment no es deixaven baixar. Jo dic, doncs que baixin d'un en un, amb un acompanyant al costat, no? Perquè tots podem ensopegar i caure, està clar. Però, ah, doncs mira, me n'alegro, perquè no volien. Vale, barreres tenim moltes, no? Les físiques, les comunicatives, les cognitives i sobretot les que parlava el Carles, les més importants de totes, les actitudinals, no? Si aquestes hi són, les altres tenen poc a fer. En les físiques són les que coneixem tots més, no? Són les que veiem més habitualment, doncs escales, manca d'ascensors, el que passa aquí en el Born, malauradament, no? El que deies tu abans. Bueno, jo crec que la llei és prou contundent, no? Com perquè les coses vagin canviant a mesura que es van construint, sobretot, o que es van adaptant, no? O que es van fent modificacions. El Born és un espai difícil, molt difícil, no? També ho ha sigut, per exemple, el Museu de les Cultures del Món, i s'ha fet un esforç molt important, no? D'adaptació de dos palaus antics al carrer Montcada, no? És molt complicat, però s'ha fet un esforç i sí que les persones amb discapacitat física fan un recorregut una mica raro, no? Fa 15 dies vam fer aquesta mateixa formació allà i com va haver-hi una mica més de temps es van seure alguns alumnes en cadira de rodes i altres van anar amb antifassos i vam fer el recorregut i clar, te les vaig buscant l'ascensor, o sigui, perquè arriba un punt que no pots, torna enrere, no sé què, és una volta estranya, no? Però és el que hi ha, no s'ha construït ara aquests palaus, s'han construït fa segles, no? Per tant, s'han de respectar. Llavors, bueno, doncs, toca fer un recorregut més estrany. Vale. Tot sigui aquesta, no? La dificultat. Les comunicatives em preocupen molt més, no? Perquè sí que dificulten rebre el contingut. Per una persona cega que tot estigui darrere una vitrina, de què serveix en un museu? No? Tot és protegit, no es pot tocar res, i si a sobre no hi ha un audioguia, hi ha... No? Bueno, més val que es posi davant de l'ordinador i que escolti, o que, sí, escolti la visita guiada, que normalment per internet hi és. No? Llavors, què podem fer aquí? No? Com podem adaptar a les persones amb discapacitat visual? Evidentment, el més apte és que les peces es puguin tocar. Però no sempre és possible. Llavors, anem a buscar solucions. No? L'audioguia, importantíssim. No? Una audioguia, però no és una audioguia com les habituals, sinó una audioguia amb detalls molt més afinats del que és la peça. Primer, una audioguia orientativa. No? Estàs aquí, a la dreta això, a l'esquerra l'altre, endavant, no? Però després en els detalls, sobretot en els detalls. Doncs com és aquesta peça, de quin color és, per què servia, tal, com el resta, no? Però afinant en els detalls descriptius. Després hi ha altres mesures importants, no? Doncs tenir un encaminador, no? Que ens ajuda a seguir. Bueno, és que com no ho sabem, ja, però com no sabem si ha vist o no ha vist, posem el color. Amb un audioguia l'hem de posar, però no sabem si ha vist o no una. I després una anècdota que em va passar una vegada en un teatre, no va passar només que una vegada, però
Nosaltres fem teatre accessible, llavors les persones cegues, abans de començar l'obra de teatre, les acompanyem a l'escenari. Tots els actors es posen en fila i anem passant i van tocant els vestits, no? I també escolten la veu de l'actor i així després es costa menys relacionar i tal. I va ser molt curiós perquè una senyora diu, pues miri, jo porto un vestit, era una obra d'aquestes d'època, no? Porto un vestit vermell, no sé què i tal. Diu, ah, sí, sí, jo ho he notat que és vermell. I jo, doncs, diria que no hi veu. I dic, ah, sí, com has notat? Diu, per l'escalfor del vestit. O sigui, que, sí que està bé. Bueno, em vaig quedar una mica... Però, bueno, igual, sí. Bueno. Bueno, jo em vaig quedar amb això i vaig dir, bueno, doncs mira, els colors sí que són importants i mai pots dir a aquesta persona no li cal aquesta informació perquè és així o això. Jo la dono. Sempre que puc, no? Bueno, donar els detalls a l'encaminador del terra, no? Important, no? Saber-se orientar. Aquí al museu teniu un planell que vam posar fa al principi de tot. No? Molt important per orientar-se. I la maqueta també està, no? Uh-huh. Val? A ser possible... Sí. Ah. Ah, sí? Ah, no l'he vist, no. Ah, que bé. Molt bé. Acompanyament. Quan no hi ha audioguia, quan l'audioguia no és completa, acompanyem a la persona. Tingueu en compte sempre on no arriben les tecnologies o els aparells o les eines, arribem nosaltres. Si s'ha d'acompanyar algú, s'acompanya i se li explica. I... Algú li ha passat això d'haver d'acompanyar alguna persona amb discapacitat visual i fer una visita? I què tal? Sí. Uh-huh. Van poder tocar alguna cosa o Molt bé. Bueno. Bueno, això és una audiodescripció que domèstica. Bueno, a mi, home. Està bé, no hi ha tant d'idea, però per això t'ho preguntava, perquè clar, hi ha el blau, el tret, el que tenim per a l'anys, el roig, l'escàlic... Bueno. Això segurament ho aprens més de manera cultural que de manera... Potser sí. Apaga l'odi, això. Això és per a pal i dius el color, no? Però també no sé això. Que és molt important en els museus és posar coses, peces que es puguin tocar, vale? Això li va bé a tothom, als nens, als adults, als que tenen problemes visuals, és que no. Som una societat que ens agrada tocar, no? Tot ens sempre... I això, els que tenim nens petits, és no toquis. És el primer que has de dir, no? Quan arriben a un lloc, perquè el primer que van són les mans, no? Fer una visita tàctil ens va bé a tots, però hi ha persones que els hi és imprescindible. Què s'està fent en aquesta ciutat ara? Intentant posar peces tàctils que en molts museus estan guardades al traster i quan ve una persona cega les treuen i les posen al costat o a prop o li ensenyen a la persona. Aquest, bueno, millor això que res, però a veure, el que seria interessant és que la peça reproducció estigués al costat de l'original. Això tindria coherència, no? Una persona cega amb els seus fills. Els seus fills hi veuen i miren la peça i ell pot mirar l'altre i pots comentar i és una altra història, no? Que anar, jo he vist un museu amb el carretó del súper, no? Portar les peces, toqui. Doncs, vale. Bueno, si no queda un altre, millor això que res, sempre, eh? Sempre.
però no és l'ideal, no? Per les persones amb discapacitat auditiva, molt important els audiovisuals, han d'estar subtitulats. Poden estar subtitulats en llengua de signes? Vale. Com a mínim subtitulats, que la majoria llegeixen. Vale? Molt important. A vegades fem tot accessible, ningú se'n recorda que els audiovisuals tenen una veu i això és, no tothom hi arriba. A part de que les persones que acaben d'arribar aquí, que són nouvingudes, o persones que vinen de fora, estrangers i tal, si hi ha el subtítol poden entendre molt millor. A part de que pots posar els subtítols en diferents idiomes també, no? Però aquest detall és important. Ara s'estan posant molt als museus en fer audioguies per tothom. Molt interessant també, no? Perquè les persones, per exemple, les persones grans també poden tenir, crec que aquí és el Born, que teniu una pista per persones grans que vulguin una visita més senzilla. És aquí, no? Crec que la vam fer, no? Doncs m'equivoco de museu. Bé, potser és en un altre museu, però diria que era aquí. Bueno, en tot cas, està molt bé, no? Dir les coses amb altres paraules, no? Dir les coses d'una manera planera, senzilla, això ens va bé a molts. Els que coneixen poc l'idioma, els que tenen problemes cognitius, la gent gran que vol tenir una visió però que, bueno, doncs que té dificultats ara per aprendre, no? No són quatre els que necessiten això, són molts. I és molt interessant que es faci pensant en tots, no? I a vegades el propi aparell, la pròpia audioguia té dificultats, perquè costa molt aprendre a utilitzar-la, segons quins col·lectius, i això també s'ha de vigilar, perquè ens hem modernitzat tant que a vegades hem perdut una mica aquesta visió més pràctica de dir, bueno, però això és utilitzable o no per tothom. I estem, jo crec, en un punt en què estem utilitzant les noves tecnologies d'una manera molt, amb una aposta important, però no acaben de ser del tot fàcils. Jo crec que estem en aquest punt. No sé si ha millorat ara el museu, fa temps que no l'agafo, però... Bueno, jo crec que de les actituds ja n'hem parlat molt. No sé si voldríeu afegir alguna cosa. Teniu clar? Sí? Bueno, això eren dades. Persones amb discapacitat a Catalunya hi ha aproximadament 500.000. A Europa, 80 milions. Són moltes persones. Com per dir, quan sentiu allò de... Quan sentiu allò de... És que hem de fer això per quatre que vindran, penseu en aquests números. Els dieu. No són quatre. I més si tenim en compte... els percentatges, no? Si tenim en compte que no només fem les coses per a les persones amb discapacitat, sinó que també hi ha persones que tenen dificultats en un moment determinat de la seva vida, qui no s'ha trencat una cama, no? O un braç, o ha tingut problemes, una lesió a la columna, o etc. No? Dificultats i lesions transitòries n'hem tingut molts. Una dona embarassada de 8 mesos té problemes de mobilitat. Una persona gran té problemes de mobilitat. Si ajuntem aquests tres col·lectius, persones grans, persones amb discapacitat i persones amb circumstàncies transitòries limitadores, tenim un 40% de la població. No són 4, un 40. Sí? Per tant, des d'aquí, això ens dona força, a mi em dona molta força, quan parlo amb, no? I demanem recursos, no? De dir que no estem parlant de 4 vots, estem parlant d'un 40% de vots. I així, hi ha qui ho entén millor. Bueno, tenim legislació espanyola, de les Nacions Unides, l'europea, la catalana, en tenim moltes de lleis. Ara cal complir-les, perquè són bones lleis. Bueno, i com a termes importants que tant en parla l'espanyola com l'europea com de les Nacions Unides, una idea important que n'ha parlat el Carles també és la igualtat d'oportunitats. Anem a per això.
tothom tingui les mateixes oportunitats. Amb uns haurem de posar uns recursos perquè tinguin les mateixes oportunitats i amb uns altres recursos. Però l'important és que tots tinguem les mateixes possibilitats, no? I també en la vida cultural. Igualtat entre homes i dones, encara que sigui absolutament parla la llei, perquè entre els homes i les dones amb discapacitat també hi ha hagut molta discriminació. No? Històricament, moltes dones amb discapacitat intel·lectual s'han quedat a casa seva fent de minyones, i això ha passat durant molts anys. I altres discriminacions de gènere. Vida independent, doncs, evidentment, el que hem de fer tots és intentar que aquestes persones siguin els més independents possibles, no? Que això és el que vol tothom. No? Jo demano ajuda quan la necessito, però amb la meva vida quotidiana vull ser independent, no? El màxim possible. Una inclusió efectiva, no de paraula, sinó efectiva, i en tots els àmbits de la societat. No és una inclusió només en l'àmbit social, no, és una inclusió transversal que afecta a tots els àmbits. I per això us deia jo, a vegades no es percep això i per això passen aquestes coses, no? Com aquesta tarima, perquè ningú ha pensat que pogués ser un ponent. Tot l'edifici és accessible, els lavabos també ho són, tal, però ningú ha pensat que aquí dalt pot venir una persona a parlar. O quan vas a un teatre no penses que el camarí l'utilitzarà un actor o un artista amb discapacitat. Per això no ho són mai, les portes són estretes. No? I que és, hem de pensar en la transversalitat i treballadors, evidentment. No? Doncs necessiten menjar i treballar. No? I les persones amb discapacitat no viuen de l'aire del cel. També han de treballar, també volen estudiar. No? El diàleg civil, molt important. No podem fer accessibilitat sense tenir en compte què opinen les persones usuàries d'aquesta accessibilitat. I això és bastant habitual amb els tècnics que estem treballant, no? De saber el que l'altre necessita sense preguntar-li. Això és una mica un vici pervers, no? Però això passa, no? Passes molts anys a la universitat estudiant, després t'especialistes en discapacitat, sí, però finalment el que has d'aprendre és que li has de preguntar a l'altre què necessita. Sempre, per norma. Vale, bàsicament, la normalització. En la mesura que és possible, tothom ha d'entrar per la mateixa porta. Que l'edifici ja està fet i que la gent amb discapacitat ha d'entrar per un altre lloc, d'acord. Però quan fem les coses de nou, sempre ha d'haver-hi aquesta tendència de anem a normalitzar. Dic la porta, com podria dir, l'escola, l'aula, els lavabos. No? Hem d'intentar que sigui una porta per tothom, oberta. Bueno, aquesta frase la vaig descobrir aquest estiu a Buenos Aires i m'agrada molt, no? La igualdad humana consiste no en darle a todos lo mismo, sino en considerar con respeto, con el mismo respeto a cada uno en su contexto de diferencia. I això també m'agrada, no? Aquest dibuix. Aquest, el nen no veu res, l'altre veu una mica i aquest ho veu tot. Doncs anem a canviar els tamborets i posem-li el que necessita dos, el que necessita un, i el que no necessita cap, doncs cap, no? Una mica, tots volen veure el partit. Vale, això ja ens podem saltar. Vale. Ah, per mi hi ha tres conceptes importants que s'han de lligar en l'accessibilitat, molt importants. No? Un seria la tecnologia, gràcies a la tecnologia estem on estem i no hem de treure la importància, o sigui, tenim audiovies, tenim ascensors, tenim autobusos que s'inclinen, o sigui, la tecnologia ens ha facilitat la vida. Persones cegues poden utilitzar l'ordinador i poden escriure i poden llegir a través de sintetitzador de veu dels JAWS, per exemple, no? L'ordinador. La tecnologia és bàsica, no? En aquest moment.
les normes i les institucions són bàsiques també. Sense una normativa coherent amb aquesta igualtat d'oportunitats no podem avançar. Vale? I les organitzacions, les receptores, les persones mediadores com nosaltres, els que executen l'accessibilitat, també són bàsics. Sense ells tampoc funcionen. Per tant, això ha de ser un engranatge de tres rodes. No? Si aquestes tres rodes no funcionen, hi ha alguna cosa que no va. I hem d'anar a la vegada. Vale? I jo crec que ara el que ens passa és que unes van més ràpid que les altres. No? Però si poguéssim anar a la vegada, l'accessibilitat potser seria una mica... Aquesta és físic, gràficament, no? Lo de les tres, de les tres rodes. Bàsica l'accessibilitat a la cultura, no? La comunicació, la informació. No sé qui deia abans, si no s'informa, o sigui, algú de per allà ho explicava, no? Es fan les coses i no s'informa. Això és molt típic, en aquest país. Em sembla que vaig tenir un bucle magnètic a la sala. Ho poseu cada vegada que surt algú de... Sí, però quan, per exemple, fa una difusió de la sala... Conferència de no sé què, no sé qui. Surt l'orella, a baix? Molt bé. Clar. Però és... Fixa't, 2 anys. 2 anys fa que està posat el bucle? O 3. Això és molt típic, eh? Bueno. Sí. Però, a veure, ho poso com a exemple, O sigui, es fan coses, es fa un esforç, però després ningú s'atreveix a anunciar-ho o ningú sap com fer-ho i es queda al calaix, no? Digues. Bueno, en tot cas, és molt habitual que passi això, eh? No seria estrany, no, de veritat. O sigui, passa molt, no? Clar, les persones sordes ja no venen si no veuen l'orella amb la T, no? La bucle. És molt important informar. És tan important fer-ho com informar. I quan parlem de la cadena, aquesta cadena tan feble, és això. O sigui... Si fem les coses però no informem, com la gent amb discapacitat no està acostumada a que s'adaptin les coses, no vindrà. Si algun dia, per exemple, el tema dels... Jo sempre ho dic, el tema dels lavabos adaptats, no? Abans no n'hi havia cap, però cap. No? Després vam començar a haver-hi el lavabo adaptat. Hi havia el d'homes, el de dones i l'adaptat. I clar, el col·lectiu protestava una mica, perquè era com el tercer sexe, no? Deia. Bueno, després, el lavabo adaptat es va posar dintre el lavabo de les dones. Llavors, quan un home amb cadira entrava en aquell lavabo, tothom se'l mirava malament. O sigui, molt correcte tampoc era, no? Ara hi ha les... Dos lavabos, el d'homes adaptat i el de dones també. Em sembla que aquí és així, oi que sí? I hi ha els dos símbols. Perquè si no posem els dos símbols, la persona amb cadira no sap on ha d'anar. Jo crec que el que hem de tendir és que arribarà un dia, bueno, això és un somni igual, que no caldrà posar la cadira, perquè tothom entendrà que quan hi ha un lavabo d'homes és homes que van drets i que van asseguts, i quan és de dones, dones que van drets, saps? Algun dia potser arribarem a això, però en aquest moment s'ha d'anunciar i s'ha de posar la cadira, perquè no tots estan accessibles. És molt important la informació. I en quant a la informació, també és molt important que amb ella mateixa sigui accessible, que les lletres siguin grans, que el llenguatge sigui adequat,
que no es faci sobre un paper que sigui setinat i, bueno, no sé, sí, de comunicació hi ha aquella noia i ja no hi ha ningú més, una llàstima. Bueno, em sembla que el dilluns, el dia 1 hi ha una jornada sobre comunicació, però és molt, molt important que el material també sigui accessible, ¿vale? Que des de la web ho sigui, evidentment, i també tot el que es faci en paper. De vegades es fan coses tan, tan curioses com fer un díptic per gent gran amb lletra 8. Doncs a partir de 40 no en llegeix ningú. No? O sigui, anem a fer les coses pensant en la gent, no pensant en estalviar paper, que està molt bé, els arbres i tot això. No? Però pensem en la gent que ha de llegir i pensem en el llenguatge que utilitzem, que a vegades no s'entén. No? Hi ha unes directrius molt claretes, molt fàcils de seguir, que són de l'Associació de Lectura Fàcil, no? Que són directrius supersenzilles i que et diuen bàsicament això, o sigui, utilitza paraules senzilles, utilitza una lletra fàcil d'entendre, que no sigui una lletra rebuscada, no? No utilitzis paper setinat, perquè hi ha moltes persones que no poden visualitzar bé. No justifiquis a la dreta, només justifica a l'esquerra, fes paràgrafs curtets, frases curtes, poques subordinades. Bueno, hi ha tot un seguit de recomanacions que no només ens ajuden a les persones amb discapacitat intel·lectual, també la gent gran, també a les persones que arriben de fora, les persones que tenen problemes de lectoescriptura, persones amb dislèxia, amb altres dificultats comprensives, no? Vull dir que també cobreixen un ventall gran. No? A vegades els fulletons aquests de mà dels museus es fan pensant en que ets un expert d'art o un expert al Museu de Ciències no hi havia qui l'entengués, havies de ser un expert en ciències naturals per entendre el fulletó. Bueno, és una possibilitat fer un fulletó per gent especialista, però després pot fer un fulletó per gent de carrer que no és especialista en ciències naturals, però que sí que vol conèixer més, vol conèixer el museu, la descripció del contingut, però amb paraules que s'entengui. No? Llavors es pot fer aquest tipus de document més fàcil, amb lletra més gran. No? Un altre tipus de document que hem fet ara, per exemple, l'estem fent per les visites guiades a les Corts. Estem fent visites guiades a les Corts per persones amb discapacitat intel·lectual i les estem fent en dos formats, el fulletó. Amb lectura fàcil, seguint tots aquests paràmetres que us he dit, i les últimes pàgines els posem en pictogrames per persones amb dificultats de lectura, com poden ser les persones amb paràlisi cerebral, que algunes no tenen lectoescriptura, o poden ser les persones amb trastorn d'aspecte autista. I estem posant la visita guiada amb aquests icones, no? Amb aquests pictogrames. I amb un sol document, sense que sigui el gran cost que tothom es planteja que això és un dineral, no, perquè tampoc has de fer una tirada de 200.000, doncs fas una tirada i tens un recurs adient a unes persones. I pots donar un o l'altre, el més complet, més descriptiu i més tècnic per un costat, o més senzill, no, per un altre. És una possibilitat de comunicació del contingut. Com us deia, el contingut per tocar va bé per tothom. Bàsic, per mi és bàsic. I posar-lo al costat de les altres peces o posar-lo a prop. Els espais, la senyalització dels espais, la il·luminació dels espais, és algo que estem lluitant i que costa molt. A vegades t'has d'enfrontar amb el que són els dissenyadors i els comissaris. No? I això és com la iglesia hemos topado. No? Perquè, clar, tu vols fer una lletra fàcil, que tothom ho entengui, llavors el dissenyador de l'espai ha fet una lletra pròpia, amb un estil propi, a més minimalista, perquè es porta, està de moda el minimalisme. Però llavors no llegim ni els cartells que posem al costat de les peces, perquè és tan minimalista i tan senzill que no arribem ni a veure-ho. O sigui, clar,
toca vigilar molt, no? Aquests petits detalls que poden facilitar o poden impedir moltíssim, no? Que una visita guiada sigui això, una visita. Altres coses que dificulten molt la visita, doncs les vitrines, a vegades els vidres són tan brillants, que no es pot veure el que hi ha dintre. L'altre dia vaig anar, em van dir, agradaria que ens fessis una auditoria. I, bueno, a part de que hi havia coses que ens ensopegaves a terra i tal, no? Hi havia peces i a darrere la cartela. A darrere de la peça hi havia la cartela. I estaven posant una alçada així, o sigui que des de la cadira veies la peça, però la cartela informativa quedava justament al darrere. No? Però són coses de sentit comú, no? Perquè això no has de ser un expert en accessibilitat per veure-ho. No? I que és important tant el que es diu, que com es diu i com es posa, i on t'ho posem, perquè sigui fàcil, no? Per tots. Algú té una experiència així de... o vol comentar alguna cosa d'aquí del museu? Sí, no l'he vist. Ja, per tothom. No, hi ha algunes coses que no... Que no s'arriba. Aquí està, que nosaltres amb la Fundació ens toca a vegades anar a apagar focs, no? I sempre diem en els museus, aviseu-nos un any abans, no 15 dies abans d'inaugurar, sisplau, perquè... No? Ja, però un any abans, a vegades has d'interactuar segur amb el dissenyador i amb el comissari i amb tots. Però ja no li vas a destruir la seva obra. Vas conjuntament a crear-la. O ja la crea tenint-te tu a darrere i et va preguntant coses. És molt diferent que jo vagi un mes abans a un museu i dir, mira, això no està bé, això tampoc, ho sento molt dir-t'ho, però aquesta lletra no pot ser. Saps què és això per un dissenyador? En canvi, si un any abans dius, ah, que has de dissenyar la lletra, mira, doncs tingues en compte això, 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 i a partir d'aquí, imaginació al poder, no? Estaria bé això. Perquè no, vull dir, això s'estudia, com quina alçada s'estudia dels quadres, perquè més o menys s'estudia una alçada mitjana... Però fixa't tu el que has dit, està molt bé, però una alçada mitjana està en dret. Sí, és veritat, però... Mira, els arquitectes jo crec que fan les coses accessibles perquè hi ha una normativa al darrere molt, molt estricta, però no perquè ho hagin estudiat. Vull dir, ara segurament ja ho estudien, però els arquitectes que tenen de 40 cap amunt segurament no tenien cap assignatura d'accessibilitat. Però hi ha una normativa i la compleixen, estrictament. Però segurament aquesta normativa no diu i els quadros els has de posar a una alçada que des de la cadira de rodes... Hi ha normativa que parla d'això, però... La veritat és que a vegades els expliques, però ells et miren com... És la primera vegada que em diuen això i ara m'estàs tocant una mica els nassos. Aquesta és jo la lectura que faig. No? Segurament si aquesta part
problema seria el tema de l'estudi. Sí. El que està clar és que és manca de coneixement, vale? I el coneixement i la ignorància creen rebuig o creen, no? El que en dèiem abans, creia el Carles, o superprotecció, o aparta't del meu camí que no et vull ni veure, no sigui cas que em canviïn les coses. Aquestes són les dues visions. I tot això és manca de coneixement. I és molt trist que un hagi de passar per l'experiència per prendre consciència, no? Malament aniríem que el món haguéssim de passar per la consciència de ser immigrant, de ser refugiat, per entendre, no?, que hi ha gent que ho està passant malament. Què hem de fer? Quan dèiem abans, el Carles preguntava els valors de fer les coses accessibles. Jo, per mi, un valor que té l'escola inclusiva és que, a part de que el nen amb discapacitat té un entorn més normalitzat, evidentment, com una escola especial, tot i que no vull dir que l'escola especial no es treballi bé, al contrari, és que els altres nens es beneficien molt de treballar amb un nen amb discapacitat, però molt, perquè el que és treballar el respecte, la solidaritat, però a més la paciència. La prova és que les escoles, malauradament, no acaben de passar molt poc. En el nostre cas, per exemple, hi ha un xiquet autista, no? amb síndrome autista a l'escola, i l'han acabat traient perquè no s'ha donat tot això, i a més a més, quan un recurs és zero, d'altres famílies és entorpixen l'aprenentatge dels fills. Actitudinal, totalment actitudinal. Però tenir un nen amb aquest trastorn a l'escola és beneficiós per la resta. I la majoria de gent que va una mica més enllà ho troba beneficiós. Sí. Però que desgraciadament l'escola té els meus recursos. Sí, això també és veritat. Tenen moltes famílies, poca sensibilitat i poca capacitat de posar-se en lloc de la família, que té un xiquet amb problemes ètics, que aquí anem sumant, i diu, ostres, el que hauria de ser l'escola inclusiva, a vegades estem dient que és menys inclusiva. Estem fent malament. Jo crec que s'està fent poc. No, s'està fent poc. S'està fent poc. Més que malament, s'està fent poc. Aquí és un guerrer de Xi'an, en miniatura. Us explicaré l'anècdota d'aquest guerrer de Xi'an. Quan vam fer el fòrum, vam anar a buscar figures diguéssim reproduccions de guerrers, no? I volíem fer-ne quatre. Un parell de guerrers dels que hi havien allà i un carro i un cavall que també estava a l'exposició dels guerrers de Xi'an. Les figuretes les vam trobar en una botiga de souvenirs. Has posat l'adaptació de Seps, mira, de repent. Bueno, doncs vam aconseguir una botiga de souvenirs treure dues reproduccions bastant bones de dos guerrers de Xi'an. I el carro i el cavall ho vam encarregar amb un especialista en maquetes. Els guerrers de Xi'an ens van costar 10 euros cada un i el carro 1.500. I, bueno, ara ja ho diem, però no ho vam dir, que eren de la botiga de souvenirs de Gran Via. Però era bona la reproducció, estava bé. A vegades no cal fer alguna cosa tan sofisticat. Cal fer alguna cosa bé, que estigui bé, que representi, que doni contingut. No? Això, Museu de Ciències Naturals està molt bé, que han fet reproduccions molt bones, no? de moltes peces del museu. No? Les mateixes peces que es poden tocar també serveixen per fer visites guiades a tots aquests nens. No? Anem a fer com si fóssim secs, a veure com ho veiem, no? Com ho sentim. I aquí estan fent la visita. Ah, això no sé on és. Ara mateix. Bueno, hi ha també relleus que s'utilitzen per conèixer les coses. Aquest està a fora, amb un jardí. No?
I ens va bé a tots tenir aquesta informació, sí o no? Que això li convé a tothom. Bueno, després hi ha tot el que són els serveis, no? Els serveis interns. Com us deia, és important que tot sigui accessible perquè entre vosaltres pot treballar una persona amb mobilitat reduïda i també és interessant, no?, que ho tingui adequat. Però també, per exemple, els taulells. Els taulells, típic, eh? La part baixa del taulell, que està a totes les recepcions, s'utilitza per posar les carpetes, per posar la planta o per posar alguns cartells de vagi cap aquí, vagi cap allà, tenim bucle magnètic allà. No? Tot aquell recull, aquell calaix, sempre està ple de coses. Passa això aquí? Ens va oferir l'atenció perquè estàvem en relacions i tal i automàticament dèiem no, no, tot s'ha repartat perquè això no passa. Això no passa. Ah, però jo me'n recordo la formació que vaig fer fa 3 anys, ja ho vaig dir, eh? Això passa molt. Abans hi havia una persona que jo m'estimava molt que anava en cadira i que havia sigut una gran lluitadora en aquesta ciutat, als Paralímpics, de tot, que quan ho deia 3 vegades, la quarta hi agafava tot i ho tirava. Li deien, és que té un mal caràcter? Home, no, jo ho has dit 4 vegades, vol dir mal caràcter, no? Ja està bé, no? Però a més per nens petits també va bé, no? És una alçada... Jo crec que el més pràctic seria que tot el taulell fos baix, francament. Perquè això de fer el calaix, esperi que ara vinc a atendre'l, baixo el calaix aquest, no. No, no és pràctic això. Bueno, aquí no es veu gaire bé, però en un servei d'acompanyament. Això era un congrés de 2 dies, que hi havia el que es diuen els pòsters, no? On s'explicaven diferents projectes. Hi havia 2 solucions. O fèiem una audioguia per 2 dies de tots els pòsters, o posàvem un servei d'acompanyament. Llavors vam decidir posar un servei d'acompanyament. Llavors aquest noi acompanyava pels pòsters i li deia mira, aquí hi ha un pòster d'això, hi ha un altre d'això, un altre d'això, quin vols parar? Aquest. Doncs vinga. I en aquest li explicava ta-ta-ta-ta-ta i anava llegint. És una adaptació casolana, més domèstica i en aquest cas menys cara, perquè fer una audioguia per 2 dies és molt car. En canvi, posar un servei d'acompanyament durant 2 dies doncs té un cost, però és molt més econòmic. A part de que a persona amb discapacitat visual segur que li agrada més que algú li llegeixi que no està llegint un ta-ta-ta-ta-ta, no ho diria. Això és més agradable. No? I a part que hi ha el servei d'orientació, els 2 a la vegada, no? Perquè aquesta persona en un lloc nou que no coneix de res, doncs també li costaria desplaçar-se si no estigués de la mà d'algú. No? Bueno, això és un altre... Aquest concepte, no? que l'accessibilitat és imprescindible per uns però que ens millora tots la vida. No només a les persones amb discapacitat, sinó a tots.